Conèixer i accedir a totes les biblioteques i llibreries especialitzades en el gènere negre de qualsevol lloc del món i només amb un sol clic. Aquest és l'objectiu de Mons Negres, de la Biblioteca de la Bòbila, un servei que s'acaba d'actualitzar i que permet als usuaris consultar i descobrir establiments especialistes en aquest gènere literari. La Biblioteca La Bòbila acaba d'actualitzar el Google Maps Mons Negres que va crear a l'agost de 2008 per localitzar llibreries i biblioteques especialitzades en gènere negre i policíac d'arreu del món. Aquests equipaments són centre d'atracció per als amants del gènere, tant per cercar informació com per preparar un viatge. Biblioteques com centres bibliogràfics i llibreries. Llavors, busques un tipus de material determinat, doncs saps on pots adreçar-te, però a més t'estàs organitzant unes vacances i dius me'n vaig a Londres, doncs mires a veure quines llibreries especialitzades hi ha a Londres o a Amsterdam o a Roma. Unes icones de color assenyalen en un mapa del món la localització de cada establiment, en diferents colors segons el continent on estiguin localitzades les biblioteques i les llibreries. Els equipaments bibliogràfics, diguem-ne, públics o fundacions, és en color groc i llavors en color verd hi ha les llibreries europees, en color blau les americanes i en color fúcsia les d'Austràlia. Mons Negres ha rebut un total de 400.000 visites i és un dels recursos digitals de la Biblioteca La Bòbila més visitat.